Hola, benvinguts a una nova classe de Més que Ball. Avui us porto una classe per infantil, però pot fer-la primària també si vol. Llavors, aquesta classe té alguna especial, que és que utilitzarem un objecte, en aquest cas una pilota. Si no teniu pilota no passa res, podeu agafar un coixí o qualsevol cosa que tingueu per casa que s'assembli a una pilota. Llavors, què us sembla? Comencem o no? Vinga, comencem. Vale. Estirarem cames, esquena recta, pilota endavant, vale? Quan tingui la pilota, quan tingui aquesta posició, em mireu els peus, farem punta. I quan vagi cap al pit la pilota farem flex, vale? Punta, flex. Punta, flex. Punta, flex. Ara, veieu que faig amb els peus? Doncs intentarem fer el mateix amb la pilota. Ho podem fer per separat si no surt, vale? I ara, els peus. Vinga, girem, l'altre costat. Molt bé. Vale, anem a papallona. Pilota al pit, fem papallona. Vale. La pilota amb els peus i anem a tocar la pilota. I tornem a estirar. I ara aquest cop anirem a portar la pilota el més lluny que puguem. Esquena recta i traiem aire. Molt bé. Ara portarem la pilota a un genoll i tocarem amb el cap, sense que aquesta part s'aixequi, vale? Si voleu podeu ajudar-vos al braç. I anem a l'altre. Intentem que no s'aixequi. Molt bé. I anem aquí, vale? Mireu, peus així, vale? Vale, vinga. Llavors, aquest exercici consisteix en tirem la pilota i fem una palmada, vale? Vinga, va, si cau no passa res, l'agafem i seguim. Intentem que no caigui, noies, que ara ho complicarem una mica. Vinga, ho compliquem. Vinga, ara la palmada la farem a darrere, és a dir, aquí, vale? Vinga. Ho intentem, si cau no passa res. Ah! Vinga, va, seguim. Si em costa estar a mi. Vale. Continuem. Vale, de la papallona que estàvem fent abans, cama al costat, vale? Fem punta, agafem la pilota que anirà al peu, intentem tocar la punta del peu. Vale, portem la pilota cap al mig i anem a l'altre costat. Recordeu que punta. Portem la pilota aquí. I últim, posarem la pilota així, entre els peus,
I com si ens estiréssim d'una corda, hem de moure'ns. Només podem moure aquesta part d'aquí endavant. Vinga. Vinga, que ja arribem. Superbé. I ara enrere, vinga, anem a fer enrere. Esquena el més recta possible. A poc. Jo he de pujar això. Molt bé. Doncs ja estem, noies.